el mag petit! El mag petit fa màgia, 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 màgia. Mag petit fa màgia, màgia amb el dit, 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 amb la mà, amb el colze, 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 amb el cap, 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 amb els peus, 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 amb el cos. Així fa màgia el mag petit. Cap, espatlla, genolls i peus, genolls i peus. Ulls, orelles, boca i nas. Cap, espatlla, genolls i peus, genolls i peus. Mira, mira, de tot, tinc de tot, mira, un gosset. Ensenya-la. Ah, sí, un conill. Mira, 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 amb el terrat d'aquell, un gros animal que a bicicleta va. Però què us penseu? És un elefant, amb una cua per darrere i una trempa per davant. 1, 2, 3. Olé! Ossa! Era una xília grossa, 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 que volia ser la més guapa de París per al món conquistar. Aprengué a pentinar i aprengué a nedar i aprengué a esquiar i aprengué a surfejar i aprengué a saludar.